Aquesta ha estat la primera edició del Mercat d'Intercanvi d'Objectes de Criança, un mercat que ha nascut amb la intenció d'ajudar les famílies en temps de crisi. Bé, la comissió aquesta de famílies, una mica la idea que té és ser com un lloc on podem recollir les necessitats que tenen les famílies de Cardedeu. Llavors, una de les necessitats que veiem emergents avui en dia doncs, és potser tota la quantitat d'objectes que requereix per la criança i que moltes vegades doncs, tenen una data de caducitat molt ràpida. Aleshores, ens sembla que és una molt bona idea de poder-ho compartir. No havia passat ni una hora que les taules ja estaven plenes fins dalt. Després d'apuntar en un registre tot el que es disposava a intercanviar, es col·locava les taules segons fossin joguines, roba o objectes de criança. L'organització sencera ha quedat sorpresa amb l'èxit que ha tingut aquesta primera edició del mercat. Creiem que la gent que ve aquí ve molt predisposada a intercanviar, no? El què? Doncs no els hi amoïna massa. Doncs hi ha hagut un allò des de cadiretes, cadires d'aquestes de portar els nanos d'excursió, bueno, de fet una mica de tot, eh? Molta roba, sabates, joguines, moltes joguines. L'Eulàlia ha estat una de les moltes mares que s'han acostat a deixar objectes de criança per agafar-ne d'altres. Doncs és que acabo d'arribar, però de moment he vist una cadireta pel cotxe que m'anirà molt bé. I tant, amb les coses de canalla es fan servir molt poc temps i són caríssimes. Llavors, totes aquestes iniciatives d'intercanviar o de donar, regalar, etc., doncs són genials. Durant el mercat, els contes d'Alícia Molina van mantenir entretinguts a tots els nens i nenes al costat del foc.